Bé, el que farem serà canviar el color dels ulls amb el GIMP. Tenim una foto en la que l'ull és de color marró, doncs el que farem serà canviar-lo al color blau, per exemple. Molt bé, per tant, obrirem aquest arxiu i una vegada el tenim obert, per treballar més còmodament, farem un zoom i duplicarem la seva mesura. Encarem bé l'ull, molt bé. Què caldrà ara? Doncs afegir una capa per fer el retoc. Afegim capa i aquí mateix pot quedar el nom de color, però que estigui en el mode de transparència. Per què? Perquè si fem de color blanc, tot quedarà tapat de color blanc. Per tant, amb transparència. Molt bé. Ja ho tenim. Ara què ens cal? Doncs agafar i pintar a sobre. Per això doncs, podem fer servir el llapis o el pinzell. El pinzell queda més difuminat, queda més bé, queda més maco. Per tant, l'escollirem. I el color. Agafarem un color blau. Per tant, ens anem un color blau una miqueta clar. L'escollim i ja està. Ja podem començar a pintar per sobre. Com veiem, queda prou bé. Si volguéssim més qualitat, què podríem fer? Doncs senzillament, el que és el pinzell el reduïm. Veieu? I podríem fer un zoom. Clar, d'aquesta manera filaríem més prim el que són les vores. Ara tampoc té tanta importància. Així, tranquil·lament pintem a sobre. Recordem que hem de pintar a la capa de color, l'altra no. Si no, estaríem fent malbé la foto. Bé, aquí ho tenim. Per fer les vores millor un color més clar. Si ens passéssim, doncs fem Ctrl Z i eliminem tranquil·lament, no passa res. Molt bé, ja ho tenim força ben perfilat. Doncs bé, una vegada tenim perfilat, tranquil·lament podem augmentar el diàmetre del pinzell per poder fer més via. I ja està, ja ho tenim. Què hem de fer ara? Doncs bé, doncs a la capa de color doncs hem de passar-la a mode de to. I una vegada ho fem, immediatament quedarà l'ull de color blau. Ja el tenim aquí, l'ull de color blau. Molt bé, doncs ara el desarem. Farem anomena idesa i farem ull, doncs blau. Si volguéssim canviar l'extensió, doncs podríem fer-ho aquí mateix, no? Hi ha moltíssimes, com que en aquest cas no vull, le deixo un JPG. Si, per exemple, no ens hagués agradat com hagués quedat de to, doncs molt bé, amb la mateixa capa seleccionada ens podríem anar al que són eines de color i eines de color, balanç de color. Recordem que aquí tenim ombres, tons mitjans i ressalts. Millor que els modifiquessin tots tres, per exemple. El preferem un color més verd, doncs agafarem, tirarem color més verd i més cap al groc en comptes del blau. En ombres també, més cap al verd. I en els ressalts també. I tindríem l'ull doncs, de color blau. Li faríem, doncs, ok, ho aplicaríem. Bé, ara podem tornar a desar-ho. Deixem com ull verd. Podem afegir l'extensió manualment fent .jpg o aquí per l'extensió buscant-la i posant-ho. Ara només caldrà veure com ha quedat. Fiquem la manja i amaguem el GIMP. Ens anem a la foto. Bé, tenim la foto original en color blau i en color verd. Ja està, és així de senzill.